bona tarda. Estem a l'ermita de Santa Bàrbara, al costat d'Oix, al municipi de Montagut, Oix, a l'Alta Garrotxa. I Santa Bàrbara, mireu, va ser una santa que la volien casar, una noia rica que la volien casar amb un romà vell, ric també, i ella va fugir escapant-se del seu pare i d'aquell home, i diuen que la van torturar, la van masegar, la van voler amputar, totes aquelles coses que fan amb les santes, i finalment ella va arribar al cim d'una muntanya i de braços i cames estirades a terra, però amb el cap alçat cap al cel, li va pregar a Déu que li fes un lloc al seu costat. I Déu, que sempre escolta tothom, o si més no, això diuen, va obrir les portes del cel i li va dir: cap problema, filla meva, t'acullo al meu costat. I aleshores li va dir: però abans de que pugis et vull concedir un desig. I li va dir: de què vols ser patrona abans de pujar al cel? Dels llamps i els trons o de les dones? I ella va dir: Senyor, deixeu-me ser patrona dels llamps i els trons, que no pas les dones són molt més fàcils de controlar. Per això, Santa Bàrbara, ara us faig la segona part, que això m'he assabentat avui mateix parlant amb l'ermità que hi ha aquí, que es diu Jordi. Santa Bàrbara és la patrona dels llamps dels trons, dels polvorins, per això ja s'invoca Santa Bàrbara quan hi ha tempestes, no? Però diu una altra part de la llegenda, o els gojos d'aquesta Santa Bàrbara, que el pare la va voler matar, perquè la van enganxar i la va voler decapitar ell mateix com a càstig. I aleshores va aixecar la destral, li anava a tallar el cap, i en el mateix moment en què li tallava el cap, que li va acabar tallant de veritat, a ell també li va caure un llamp a sobre i el va fulminar. D'aquesta manera tenim dos morts, una venjança celestial i un llamp, i Santa Bàrbara, que esdevé la patrona dels llamps als trons altra vegada.